Una vegada tenim implantat el sistema porta a porta als vostres pobles, hem de donar un passet més, amb la instal·lació d'àrees d'emergència tancades, que ens serviran per a depositar els residus en moments puntuals, com cas d'enfermetat, vacances o incompatibilitat d'horaris. Per quin motiu van a tancar-se les àrees d'emergència? Per 5 motius. El primer motiu és l'increment de la separació de residus, perquè recordeu, quan major siga la separació de residus, menor serà la taxa. El segon motiu és el compliment dels objectius de reciclatge de la Unió Europea, perquè amb això aconseguirem millorar el medi ambient i evitar sancions. El tercer motiu és disminuir les tones de resta, que van a abocador. I què és un abocador? Un forat en la muntanya on van a parar els residus i que és molt costós de mantenir i està molt lluny. El quart motiu és mantenir les àrees d'emergència netes i integrades en el paisatge, col·laborant entre tots i totes al manteniment d'un poble més net. I l'últim motiu és depositar de forma responsable els nostres residus, ja que serà una zona videovigilada i ja no tindrem excusa per a no fer-ho bé. En conclusió, amb les àrees d'emergència tancades i el sistema de porta a porta, aconseguirem que tots i totes ens responsabilitzem dels nostres residus.